Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya Lliure. És una producció de KA Radio. Bona nit als catalans, als escocesos i a tothom que ens escolta arreu del món. Bona tarda. Aquest és el programa que mai haguéssim volgut fer. Com us vam dir, la Dèlia i jo, cansats del que han sigut 8 programes intensos, ens havíem agafat un break, però els esdeveniments ahir, iniciats abans d'ahir al Canà, amb la bomba que ja ha generat 2 morts i que està vinculada a l'atac principal a les nostres Rambles de Barcelona, on van morir 13 persones i desenes més van resultar ferides, i després a la nit, a un tiroteig on hi van haver apunyalaments i que eleva, en el moment de gravar aquest programa, 14 morts i 130 ferits de 34 nacionalitats. Dels ferits n'hi ha 17 en estat crític, per tant cal pensar que la xifra pujarà. I per tant, la Dèlia i jo ens ho vam parlar i vam dir que no, que havíem de fer el que poguéssim. I que el que podíem fer és un homenatge a les persones que han mort, a les que han estat ferides, als seus amics, als seus parents, a les persones que han patit el xoc espectacular de viure el que durant unes hores va convertir en terror a la capital del nostre país. I aquest homenatge, per una banda, doncs, homenatjar o fer costat de l'única manera que ho podem fer, que és explicant la veritat, que no s'explicarà enlloc més, ni a Catalunya ni al món, d'aquest atemptat, que tenim la certesa que és un atemptat de bandera falsa. I per altra banda, també agrair a les persones de la policia, bombers, serveis d'emergència, hospitals, a la gent que va fer cues per fer-se donant de sang, als taxistes que portaven gratuïtament a tothom, a la gent, als periodistes que han hagut de fer hores extres per informar-nos ni que sigui de la versió oficial que avui desmuntarem, de tota aquesta gent meravellosa que, com sempre, ens ha fet sentir orgullosos de viure en aquesta ciutat. He nascut a Barcelona, he viscut tota la meva vida a Barcelona. Estimo Barcelona. Estimo tant Barcelona que ho arriscaré tot per, amb un grup meravellós de gent, convertir Barcelona en la capital de la Catalunya independent. I per això estic enfadat i estic dolgut i ferit. I tot el que porto aguantat, doncs hi ha moments on estàs a punt de trencar-te. Fer aquest programa avui no és difícil. Arriba un moment que et sembla que t'has endurit, perquè quan t'amenacen, et tanquen en un lloc, et peten el cervell, penses que ja ho aguantaràs tot, i després un dia fan un atemptat i el fan per on la teva filla es passeja o camina cada dia, on la vas a buscar un cop a la setmana i et toca. Per tant, el que també estic és compromès, sobretot el que estic és compromès amb que la veritat se sàpiga i que s'apunti als veritables culpables i organitzadors últims. Perquè per més que ens agafin el que porta la camioneta i tot això, aquí s'han de tenir, s'han d'interrogar i s'ha de saber la veritat i han de pagar el que hagin de pagar. Val? Aquí el meu punt de vista pot ser lleugerament diferent amb el de la Dèlia. D'acord? Però aquí es tracta de trobar qui hi ha darrere de tot això. I per tant, no caurem amb les llàgrimes de cocodrils, de monarquia, mitjans de comunicació espanyols, govern espanyol, etc. Catalunya està a les portes de ser independent després de 3 anys d'ocupació, 300 anys d'ocupació militar i genocidi que ve d'Espanya, i per tant no necessitem la falsa ajuda dels que estan, en últim terme, estan darrere d'aquest atemptat. Catalunya avança cap a la seva independència i això Espanya no ho pot permetre. I malgrat el que ens han enganyat amb revolució dels somriures i aquestes coses, no és possible, no és possible, repeteixo, no és possible independitzar-se de l'Espanya, ho hem dit altres vegades, de l'assassí Franco, de Felip IV, de Felip V, el genocidi d'Amèrica, els GAL. No és possible
independitzar-se d'Espanya somrient i fent manifestacions i votant quan et diuen. Això és una altra cosa. Mentre nosaltres vedàvem en el documental aquell de la senyorita Pepis de les clavegueres d'Interior, que és un no-re, i a part està fet per Jaume Roures, que és amiguet de les clavegueres, és un tio del règim a totes, mentre ens distreien amb això, preparaven l'altre. Si tu estàs mirant, recorda l'operació Mainsmith a la Guerra Mundial, o com el Garbo va despistar els nazis, mentre esperaven que anirien per Bretanya, van anar per Normandia. I a l'operació Mainsmith, mentre esperaven que anessin a Grècia i Hitler va moure tropes cap a Grècia, van entrar, enganyant-lo, van entrar per Sicília, i per això els aliats van acabar guanyant la Segona Guerra Mundial. Aquí ens ho han fet així. Mentre miràvem, mentre ens posen un documental de oh, que dolents que són, perquè hi ha el comissari Villarejo que ha fet no sé què, ens preparaven un atemptat criminal a Barcelona. I ho dic així per diverses coses. Primer, jo ja no tinc por. Jo sí que no tinc por. Feia sentir, oprimia el cor i enorgulleix veure avui el dijous, el divendres, veure milers de catalans cridant no tenim por. No hem de tenir por, però no hem de tenir por no només als atacs, a les camionetes, a les bicicletes que maten gent important per nosaltres. El que no hem de tenir por és a la veritat. Perquè és saber la veritat que no podran seguir fent atemptats de bandera falsa al nostre país. Això, poso dos exemples, i les hemeroteques i la memòria és el que necessitem per ser independents. Margallo, exministre espanyol, va dir a partir de agosto passaran coses en Catalunya. Doncs caram, si han passat. Que és mèdium? No, no és mèdium, Margallo. És que ho sap. I ja fa un temps, José María Aznar va dir antes de que se rompa Espanya, se romperà Catalunya. Dic, home, jo sé que això ho diu perquè ho tenen tot infiltrat i treballa per ells. Per tant, hi haurà un trencament emocional. Com que les cúpules d'Esquerra, del PDeCAT, de l'ANC, de la CUP, TV3, VilaWeb, tots els mitjans de comunicació els tenen controlats ells, fan d'escuts humans. Per poder ser independents hem de tombar tot lo processista, perquè tot lo processista, el referèndum, Puigdemont, tot això és seu. I per tant, per poder ser independents hem de tombar tot això. Per tant, Aznar per una banda es referia a això. Però també és cert que realment la punyalada al cor del nostre país doncs també ens ha trencat una mica. És a dir, que Margallo i Aznar ja ens avisaven. No vull entrar en el tema de els Mossos, la integració dels Mossos a les forces. No, els Mossos tindran normalitat quan siguem un país independent. I podíem ser independents des del 2010, perquè des del 2010 tenim majoria absoluta per ser-ne. O podíem haver fet un referèndum el 2014, però Mas no el va voler, o el 2015 podíem haver declarat la independència. Per tant, no tenim una policia integrada a les policies del món perquè no som independents. I no som independents perquè els líders que assembladament ens han de portar no la volen. Val? Però no ens hem de perdre en disquisicions perquè és el que ells volen. D'acord? Per tant, jo tinc la certesa i no tinc por de la veritat i dedicaré aquest programa a parlar de diversos temes. Avui necessàriament parlaré del que són els atemptats de bandera falsa. Després faré una repassada a persones despreciables que han mirat de treure rèdit polític dels atemptats a Catalunya. I no parlo de la gent a Twitter, a Facebook, això ja ho sabem, i moltes vegades fan atacs contra els suposadament nostres perquè els estimem més. Què hi farem? Mala gent hi ha a tot arreu. Recordo quan s'alegraven de que hi havia incendis a Catalunya i deien làstima que no hi ha un català atado cada àlbol o llàstima que els hidroavions no reguin amb benzina. Gent que odia n'hi ha a tot arreu, però aquest programa és per portar-nos a la independència, no per fomentar l'odi entre persones. Per tant, és irrellevant aquestes persones. Però el que han fet Rajoy, Herman Terch, Lluís Bassets, Toni Bolaños i el PP d'Alella, això no té perdó. I per tant, en parlarem en detall. Després, ampliarem inicialment el paper de les CUP, una mica en el procés, però vinculat al que ens ha passat. I amb això penso que
haurem cobert l'objectiu d'aquest programa. Aquest programa que hem anomenat Homenatge a Barcelona, aquesta ciutat meravellosa, acollidora i capaç de grans coses, i que ben aviat serà la capital d'un nou país. Pels que seguiu Radio Edrian, i si no, us animo molt a que animeu a tothom a que ens senti, que veieu, que escolteu els 8 primers programes i que si ja els heu sentit els repasseu, per entendre el món que no és com ens l'han venut. A part de, seria interessant veure el show de Truman, veure la pel·lícula 1984, veure o llegir Un món feliç, que ens donaran una idea del què, o llegir les 25 regles de la desinformació per veure com ens enganyen. Però hi ha quatre noms claus que, quan es coneixen, ja és impossible deixar d'entendre com funciona el món. Els que seguiu aquest programa ja heu après, o amb nosaltres, o ja us hem comentat, com Rudolf Kotte, periodista alemany que va morir d'atac de cor, suposadament, fa poc temps, va dir que ell havia col·laborat pels serveis secrets americans durant 25 anys desinformant a favor seu. Per tant, ja sabem que res que vingui dels... i que ell creu que tots els mitjans de comunicació d'Occident fan igual. Per tant, no ens podem creure res dels mitjans de comunicació. Punt 1. Això ho hem après amb Wolf Kotte. Per altra banda, Leo Strauss, que és el filòsof que ha creat l'escola de Chicago i que són els que manen el món, ens va dir que el 99% de la humanitat som imbècils i se'ns ha d'enganyar sistemàticament, i que els governants segueixen les ordres dels que manen el món per enganyar-nos i decideixen com ens han d'enganyar. Per tant, ja ho sabem. En principi, cada atac que ens expliquen, i a l'Ebola, i al Zika, i la crisi econòmica, i les guerres, són invents. Algú decideix que s'ha de fer baixar la població, o hi ha d'haver una guerra, o s'ha d'aterrorir tothom, i algú s'ho inventa. Per tant, Rudolf Kotte ja ens ha dit que no ens podem creure res dels mitjans de comunicació, Leo Strauss ja sabem que hem de ser enganyats i ens enganyen. El tercer nom aquí és Leon Festinger, que ens va explicar com la dissonància cognitiva fa que quan tenim una nova informació que xoca amb valors o creences que tenim molt arrelades, això ens genera una tensió i un desconfort que hem de resoldre o bé modificant el que pensàvem abans o tancant els ulls, les orelles a la nova informació. La dissonància cognitiva fa que hi hagi gent que es pugui pensar que l'11S ho van fer 19 tios amb avions gestionats des d'una cova, això... En principi, cap cervell normal s'ho hauria de poder creure, però hi ha gent que s'ho creu. O qualsevol altra cosa d'aquestes que ens afecta. Per tant, aquí també la dissonància cognitiva fa que és més fàcil carregar els neulers a islamistes, perquè és la versió que ens han explicat, que entendre qui és el beneficiat. El beneficiat d'aquest atemptat, qui és? L'estat espanyol. Per què? Perquè tenen una excusa per parlar d'unitat, perquè han fet servir Espanya, han vinculat Barcelona a Espanya, i si no, mireu-ho, i tenen excusa per estar aquí, i la sensació de que som més forts, i si som petits això ens passarà més sovint. Per tant, quan hi ha un crim és el beneficiat el primer que has de mirar, i aquí el beneficiat és Espanya, ajudat per organitzacions internacionals. L'últim nom és el de Solomon Asch, que ja als anys 50 ens va explicar com es manipulen els grups. I ja vam veure que el 37% de gent diria qualsevol cosa sabent que és mentida per no oposar-se a l'opinió majoritària. Això que és molt trist i que ens acosta més als hàmsters que el que hauria de ser una persona, està demostrat i és un fet. Per tant, sabem que els mitjans ens enganyen, que ens diran coses que ens costarà creure gràcies a la dissonància cognitiva, que tots hem de ser mentits, com diu Leo Strauss, i que com que hi haurà unanimitat, ningú serà capaç d'anar contra la unanimitat, per això ja veieu que no hi ha cap mitjà de comunicació dirà a Catalunya que això ho ha fet els serveis secrets occidentals o Espanya. Per què? Perquè ells necessiten enganyar-nos, i necessiten per enganyar-nos que tothom digui igual. Per això estem fent aquest programa, perquè si no hi som nosaltres, mira, els que no hi siguin el Basté, la Terribas, el Pou, que estiguin de vacances, és igual. Perquè com que el que són és uns lloros molt ben pagats que repeteixen el que els diuen que hagin de dir, el seu becari ho farà igual de bé. Però nosaltres no tenim becari, si no estem aquí nosaltres per dir la veritat no la dirà ningú. I demà, o demà passat, o el mes vinent, o l'any vinent, a Estocolm, o a Bagdad, o a Melbourne, o a São Paulo, altra gent morirà
perquè hi haurà algú que ha decidit que ha de morir, i com que diu, s'ho empassen tot, doncs podran seguir matant-nos. I no, per això estem aquí fent aquest programa. Entro en el que són els atemptats de bandera falsa. Un atemptat de bandera falsa, i qui tingui curiositat o qui vulgui col·laborar en fer un món millor, que s'informi. Un atemptat de bandera falsa és aquell en el qual un poder, normalment un país poderós o una organització, per poder posar en marxa una guerra o tenir excusa per fer alguna cosa, o per entrar en guerra, o bàsicament és per entrar en guerra, però hi ha una sèrie de coses, fa que algú faci una cosa que a ell li va bé que faci, i li carreguen a un altre. Val? I els exemples històrics són moltíssims. Ja a finals del segle XIX, la guerra de Cuba entre Estats Units i Espanya va venir per l'enfonsament del Maine. Els Estats Units era més potents que Espanya, però necessitava una excusa. I al costat del Maine hi havia el vaixell de Hearst, que era el més poderós tal, i se'n va anar poc abans. Aquest era el que deia, dona'm una guerra i jo et donaré la notícia, una cosa així, tu posi la guerra i jo poso la notícia. Doncs el seu vaixell se'n va al costat del Maine un parell de dies i pam, s'ensorra el Maine, li carreguen a Espanya i una guerra que durava ben poc. Un altre cas claríssim de bandera falsa, hem d'entendre, el concepte de bandera falsa passa. A tu t'interessa fer guerra. Estats Units volia fer guerra amb Espanya perquè sabia que la guanyaria. Es necessita inventar, li aniria molt bé que Espanya l'ataqués suïcidament. Però, encara que no ho faci, ells diuen que ho han fet. Un altre exemple va ser l'estació de ràdio de Gliwice, fronterera entre Alemanya i Polònia. Els alemanys van dir que un grup de l'exèrcit polac havia matat els operadors de ràdio i des d'allà es van passar la nit enviant consignes poloneses, que eren els febles, amenaçant Alemanya. I aleshores Alemanya va fer servir l'incident de Gliwice com a excusa per invadir Polònia. Doncs bé, en els judicis de Nuremberg, que és una cosa que haurem de començar a buscar lloc per Catalunya per fer amb els que ens han traït, farem el nostre propi Nuremberg. Els judicis de Nuremberg, per passar comptes en el règim nazi, es va aclarir que l'incident de Gliwice va ser una bandera falsa. Van agafar polonesos que tenien a la presó, els van vestir amb l'exèrcit polonès, van fer això i després els van liquidar. I va ser un atac de bandera falsa que va servir per iniciar això. Un altre cas demostrat de bandera falsa, bueno, després hi ha el tema de Pearl Harbor, que està més que demostrat que no és que sigui bandera falsa tècnicament, perquè l'atac va ser japonès, però ells ja havien desxifrat els codis japonesos, els australians havien avisat que venien cap allà, els principals vaixells americans no van ser tocats en aquella operació, i va passar una cosa molt curiosa. Mireu si no va ser convenient això, Delano Roosevelt l'havien escollit en un programa que deia que no entraria a la Segona Guerra Mundial, però ell creia que hi havia d'entrar, però havia promès que no hi podia entrar. Tenim un problema. Ell volia entrar a la guerra, però no. I aleshores els japonesos decideixen atacar i ells s'ho deixen fer. Hi ha l'atac de Pearl Harbor i casualment hi ha les enquestes que envien i el 80% d'americans estan a favor d'entrar a la guerra mundial. Per tant, els líders americans, per poder entrar a la guerra, es van deixar bombardejar Pearl Harbor. Un altre cas important de bandera falsa que és oficial, no ens inventem res, és l'incident del golf de Tonkin. L'incident del golf de Tonkin, suposadament uns vaixells vietnamites havien atacat un vaixell americà i aquest, en resposta, ja ho sabeu, va començar i això va iniciar la guerra de Vietnam. Bueno, doncs quan s'han desclassificat això de la llei de secrets oficials, que s'ho guarden molt temps i així quan ja s'explica el secret ja s'han mort els que estan afectats per aquell secret, doncs s'ha aclarit que s'ho van inventar. No hi va haver cap atac de cap vaixell vietnamita, que és lògic també. És a dir, per què Espanya hauria de ser tan burra d'atacar els Estats Units? Perquè els trinxessin? Per què els polonesos havien d'atacar els alemanys? Perquè els trinxessin? O els vietnamites atacar els americans? Perquè els trinxessin? Ja ho veieu que hi ha com un ritme. El petit sempre seria tonto, i va posar-li, va estirar-li de la cua el drac perquè el drac el fulmini. Però és així, per això han inventat les banderes falses. Tenim l'assassinat de Carrero Blanco, o l'execució de Carrero Blanco, o la mort de Carrero Blanco, segons ho vegin. Senyoria, no és un xiste, ho dic perquè si m'heu de venir buscant que sigui per algú que valgui la pena, no per fer xistes de Carrero Blanco.
Carrero Blanco, tota la informació la tenia la CIA, la CIA ho va passar a ETA, que ETA era una eina de la CIA i de l'estat espanyol, i ETA va executar. Aquí ens han explicat que el primer cop que van fer fotos al túnel no hi havia cap pintada al túnel dels que van posar la bomba, i el dia següent ja posava gora ETA i tal i qual, és a dir, un muntatge com una casa de pagès. La informació, ETA no estava preparada per fer allò, i l'atemptat a Carrero Blanco és espectacular. Kissinger, un dels principals assassins de la història, va passar 6 hores amb Carrero Blanco, no es van posar d'acord sobre el règim que havia de substituir Franco i l'entrada d'Espanya a l'OTAN, 6 hores reunits, no es van entendre, i l'endemà fa Carrero Blanco el pelen. I amb bombes posades sota terra i amb un túnel taladrat a 300 metres de l'ambaixada americana, que tenia sismògrafs per evitar que els hi puguin posar una bomba amb ells. Per tant, un altre cas, diguem-ne, de bandera falsa o un tipus d'aquestes operacions, diguem, ocultes. I ja n'hem parlat, no entrarem en detall, però és important perquè ja ens anem acostant a casa nostra. En el programa 3 de Radio Adrià vam parlar d'Hypercore, que fa 30 anys aquest any, on ja sabeu que Hypercore, hi van haver diverses amenaces o perquè desactivessin, el Corte Inglés les va desoir, la policia també, es van rebre l'avui també, i va esclatar una bomba a l'aparcament, van morir 41 persones i molts ferits. I ja vam dir que es va comprovar, els jutges van comprovar que han condemnat l'estat espanyol per deixadesa de funcions, i es va aclarir que els explosius fets servir eren napalm, i que el napalm només el feien 3 empreses, i que ho venien només exèrcits de la OTAN. Si tenim en compte que està demostrat en l'operació Gladio que els estats, que la OTAN feia actes criminals a 15 estats d'Europa, i que va ser el 90 i això era el 87, i que no hi havia cap motiu perquè ETA posés una bomba a Catalunya quan acabaven de votar arribat a Suna massivament, qualsevol persona que s'informi hauria de tenir clar avui que és l'estat espanyol i els seus col·laboradors a la OTAN que van assassinar 41 catalans. I ho hem de tenir així de clar, i qui no ho sàpiga que s'informi, perquè el que no podem és no podem defugir de les veritats, per dures que siguin. Per tant, ja va ser una falsa bandera Hypercore el 87, però ningú ens ho explica, perquè clar, tots els mitjans de comunicació, com ja hem explicat, són només propaganda del poder, com ja ens va explicar Ulf Cote, com entenem amb aquests 4 magnífics de Ulf Cote, Strauss, Festinger i Ash. L'atemptat o la bandera falsa més clar de la història i més determinant en el segle XXI és l'11 de setembre als Estats Units. El Pentàgon no hi va entrar cap avió, allò és un missil, han retirat totes les càmeres, les torres no poden caure de la manera que cauen, tots els que van fallar han sigut promoguts, hi havia una bilionada de dòlars que havien desaparegut i just a l'avió del Pentàgon fa desaparèixer els papers, hi ha gent que es va forrar apostant a pèrdues, a la borsa, i s'han cremat els informes. Realment, no, creure's que l'11S el va fer Al-Qaeda utilitzant avions dirigits per una cova a un tio que ja tenia diàlisi i que tenia un mòbil i un ordinador, i fet amb 19 tios que eren, bevien, anaven amb prostitutes, no sabien ni volar una avioneta. Això és com creure's que els reis són els pares o que els nens venen de París. Però és que ens han genocidat tant el cervell que hi ha una majoria de persones que creuen que la veritat és una imbecilitat insuportable. Això hem arribat a l'espècie humana. Amb els sàlvames, i amb ens veiem futbol, i llegim llibres com La noia del tren, i fem Candy Crush, i ens mirem de canviar el mòbil quan podem, i amb això, i com estem amb això, doncs anem orientats a un lloc cap a vacunacions obligatòries, ens posaran un xip sota la pell i ens tindran controlats com animals de granja, si no reaccionem abans de temps. Per tant, l'11S un dia hi parlarem a fons perquè és espectacular. Si fos una pel·lícula, la gent no aguantaria ni 5 minuts de dolenta que és, perquè és, bueno, és que hi ha 1000 evidències que la versió oficial és mentida. I a l'11M a Madrid. A l'11M a Madrid està demostrat que no va ser ni ETA ni Al-Qaeda, i que va ser la OTAN que havia fet unes maniobres per Madrid i per altres ciutats 5 dies, els 5 dies immediatament anteriors. Bueno, es van inventar que un mòbil no havia sonat, i
van plantejar proves falses, no hi ha imatges d'aquells, el pis de Leganés és tot un muntatge, van fer desaparèixer els vagons de tren, i era una cosa que estava prevista perquè si no es feia aquest atac, George Bush no era reescollit. Per tant, l'11M a Madrid és una falsa bandera. I arribem a Barcelona. A Barcelona ens han avisat ja Aznar, Margallo. Jo fa 2 anys ja que ho pensava, i he de dir que pensava que quan això passés jo estaria entre els morts, perquè a mi ja després de tancar-me al psiquiàtric només em poden pelar. I com que ja sabem com funciona el món, que fan caure un avió, perquè els hi ha una persona allà que els hi pot posar problemes i els hi és igual matar 300 persones amb un avió, inventant-se qualsevol tonteria. I dins de que ha sigut un missil o s'ha perdut o el que sigui, hi ha una persona allà que era una amenaça pels amos del món i han matat 300 persones per dissimular-ne una. I això va així. Doncs a Barcelona havia de passar. I tant havia de passar que la CIA, segons diu el periòdic i ningú ha desmentit, va amenaçar els Mossos, va advertir els Mossos que això passaria i passaria a les Rambles. I això, que curiós, ja va passar amb l'11S. I a Susan Lindauer, que la van fer passar per boja igual que a mi, ja li van dir que hi hauria atacs amb avions a les Torres Bessones. I què són, adivins? No, ho saben. Per què ho saben? Perquè ho fan ells. No sé, ara vosaltres imagineu que li dieu a una dona que la mataran el mes vinent i la mataran en un parc concret. Si aquell, el mes següent aquella dona la maten i la maten en aquell parc, la policia qui agafarà com a sospitós i com a culpable? El que ho ha dit, no? Doncs aquí ja tenim 2 vegades, ells ho saben i després passa, clar que passa, perquè ho fan ells. Arribat a aquest punt, i ara que m'ha pujat el punt d'indignació una mica, vull parlar de noms propis, anava a dir de persones, bueno, diguem persones, perquè mirem de ser educats en les formes en aquest programa. Persones, que és una cosa que abona també la teoria no, la certesa de que estem davant d'una falsa bandera. Us hem posat els exemples històrics, tenim el mòbil, que és perjudicar la independència de Catalunya, tenim el currículum i tenim, que ens ho han dit Margallo i Aznar, és a dir, ja, si un es vol fer trampes al solitari, bueno, tothom és lliure, però els altres no tenim per què ser víctimes de que hi hagi gent que no vulgui veure la veritat. Aquí hi ha hagut persones que amb els morts calents encara han tingut la vergonya d'intentar treure avantatge política d'aquests morts a Catalunya. Morts de 34 o ferits de 34 nacionalitats, com hem dit, i que hi ha 17 persones en estat crític. Per tant, la xifra de morts és possible, tristament, que quan sentiu aquest programa, que no és en directe, així és sentit. I vull parlar de 6 persones o entitats que penso que haurien de ser declarades non grates a Catalunya. Però non grates, però a part que ens han de demostrar de què estem parlant. La primera, Mariano Rajoy. Mariano Rajoy, que no va ser president el 2004 perquè la falsa bandera de l'11M, atribuïda a Al-Qaeda, i en el qual van participar en aquest engany fins i tot, bueno, Gabilondo, Pablo Iglesias, Juan Carlos Monedero, tots aquests són còmplices de l'11M, ja en parlarem més a fons. No va ser president el 2004 i va ser Zapatero. Bueno, Rajoy, de Rajoy ja sabíem que és un incompetent, és un corrupte, és un mentider, tot això ho sabíem. Ara sabem que és còmplice de l'atemptat a Barcelona i que és un miserable. Perquè Rajoy va venir a Barcelona i va aprofitar aquests morts per fer política. Rajoy, eres una vergüenza. Eres una vergüenza per a l'espècie humana. Con los muertos no se juega. I va venir i parlant, apel·lant a la unitat d'Espanya, i junts som més forts, i tots junts, i Espanya, i el terrorisme, i vinga, guanyar vots entre indecisos. Amb la vida dels que l'havien perdut. Doncs això és inacceptable, però ja sabem que molt ràpid no és. Per tant, jo no tinc cap dubte, que Rajoy ja sabia que això passaria. Que casual, havien tornat a treballar el dia abans o 2 dies abans tots, per ja estar a punts aquí. Rajoy, indigne i impresentable, però a part ja dic, com que sabem que és curt i molt ràpid no és, encara que va trigar moltes hores a venir a Barcelona, però moltes hores per ell no és temps suficient per ser capaç de dir el que va dir. Per tant, Rajoy, ja no tinc cap dubte que ho sabia.
Un altre individu lamentable que ha vinculat independència i terrorisme és Hermann Tertsch. Hermann Tertsch és un tio fatxa impresentable que durant 22 anys va treballar al País, ho dic perquè al País després el retratarem. Aquest Hermann Tertsch, que és un que va fer veure que li havien pagat gràcies al Wyoming i tal, va ser una batussa tabernària. Aquest individu, home, és veritat que no podem jutjar la gent pel que ha fet els seus pares, però sí que el que han fet els pares marca una mica. I el pare de Hermann Tertsch té guassa, perquè el seu Eckhard Tertsch era nazi amb càrrec important, nazi austríac, del partit de Hitler. I quan va acabar la guerra es va escapar a Espanya, on Franco el va protegir i el va posar director de diari. Ja podia imaginar, el confidencial es deia, un confidencial, ja podeu imaginar el què. Doncs Hermann Tertsch, el pare nazi del també molt proper al nazisme Hermann Tertsch, es va escapar dels aliats disfressat de capellà. Doncs aquest tio amb aquests orígens, 22 anys al País, que tot el que ens han venut, que el País i tal, el País, en parlarem d'aquí 2 minuts i ja espero no haver-ne de parlar mai més del País. És un diari d'un país que tampoc és el meu i tampoc és gaire bon diari, per tant espero no haver-la de parlar gaire més. Doncs Hermann Tertsch és l'individu que va ser capaç de dir que de les coses més acceptables que va fer Franco va ser l'assassinat de Lluís Companys. Aquest individu lamentable que li peguen i diu que ha sigut no sé què, un pare que nazi, i això s'ha atrevit a comparar o a vincular terrorisme i independentisme, que ja han donat peu, sí, les accions de la CUP, que en parlem després en detall. Per tant, Hermann Tertsch, no tens dret a posar-te el nom dels morts, el nom de Catalunya, el nom d'arrel a la boca. En un país normal estaries a la presó. I quan siguem independents farem el possible perquè siguis extraditat a Catalunya i ho paguis. Un altre, i aquest Lluís Basset, jo el tenia com a amic a Facebook fins ahir, perquè a vegades un no és massa selectiu. Lluís Basset és el director del País a Catalunya. Ja, com a director del País a Catalunya, ja és el jefe d'un que li dedicarem temps també, Cristian Segura, que és un doberman dels espanyols. Cristian Segura, que des del País va destapar l'escàndol Santiago Vidal, també el tema de Lluís Llach i les suposades amenaces als funcionaris, i també va tenir temps de fer un tuit ajudant-me que jo entrés al psiquiàtric dient que jo estava boig quan vaig començar la vaga de fam. Doncs aquest país que xupluga, diguem-ne, espècimens de la baixesa o la indigència intel·lectual de Cristian Segura, indigència moral encara més gran que indigència intel·lectual. Intel·ligent no és més, però mala persona ho és molt més. Doncs Lluís Basset, des del País, s'atreveix a dir que això és el final de la frivolitat i fa un article dient que, bueno, ara que ha passat això, ara ja sí que ens podem centrar en els problemes importants. O sigui que també hi ha independentisme a París, a Brussel·les, tots aquests llocs són independentistes. Com pot ser tan miserable, Bassets? Però clar, després rasques i ho entens. Perquè el país és de Juan Luis Tobrián. El País ja va col·laborar en que ens creiéssim allò de Wikileaks, perquè és un dels 5 diaris que va escampar el conte de fades de Wikileaks, que ja en vam parlar en el capítol 8, que és un muntatge perquè ens pensem que algú ens defensa, però no. Doncs resulta que Juan Luis Cebrián del País, a part de ser això de fomentar ja la conya de Wikileaks, té l'únic seient fixe de l'estat espanyol, el Club Bilderberg, que és aquest club de poderosos que manega el món amb la Trilateral, i amb el Banc Mundial i altres organitzacions. Doncs des de Bilderberg, és a dir, el País, vinculen una cosa amb l'altra. Home, queda molt clar, no?, que tot forma part d'una operació. Ens avisen que passarà, ens ho avisen Margallo i Aznar. Passa, ve Rajoy a treure rèdit polític. I el diari El País, vinculat a Bilderberg, vincula una cosa amb l'altra. Home, més, ja no sé què dir. Val, però és que, perquè quedi més clar, Bilderberg, en un llibre que va fer, o en un informe que va fer la periodista Cristina Martín Jiménez, explicava ja, i també per boca de Solana, aquest socialista dels que deia OTAN no hi va acabar de director general de l'OTAN, que també té nassos, ja va dir que l'OTAN i la Unió Europea no permetrien una Catalunya independent, cosa que serveix per tenir clar
que aquests ja saben el que està passant, també. O sigui, si la OTAN i això no volen Catalunya independent i ara hi ha un atac que més aviat tendeix a la no Catalunya independent, blanc i amb ampolla deu ser llet. Però aquesta Cristina ens va dir això, que utilitzarien la moguda independentista per fer una Espanya federal i retocar la Constitució manat pels de dalt. Val? Ja tenim govern espanyol i grup Bilderberg i el país traient avantatge dels atemptats per anar contra la independència de Catalunya. I de passada la Unió Europea i la OTAN per boca de Solan. I Terch, un altre que tal balla. Antoni Bolaños. Bueno, per qui no el coneixi, sigui jove o diguem, tingui l'estómac delicat, Antoni Baños és un que va trinxant la independència de Catalunya sempre que pot. És una persona que no hauria arribat a res a Catalunya. Aquest era de Montilla, era el que el seu cap de premsa a l'Ajuntament de Cornellà, i un dia, gràcies a Esquerra, la que jo militava en aquell moment, van portar l'impresentable Montilla a presidir Catalunya. Es podia acceptar Maragall, mira encara. 23 anys, un canvi, és Maragall, però el segon tripartit, bueno, és el que va motivar que jo trenqués el meu carnet d'Esquerra. Doncs aquest Antoni Bolaños, el Montilla, se'l va endur de l'Ajuntament de Cornellà, ja sabeu, els amiguetes, diu, ah, mira, ara me'l posaré de cap de premsa a la Generalitat. I aquest impresentable va tenir un aldarull amb Barbeta de La Vanguardia, que bueno, aquest, un altre que tal baila, no es tracta aquí de defensar Barbeta, però li va dir, i li va trucar dient que si seguia així, te voy a joder. Va, això ho ha de fer el cap de premsa de la Generalitat? Ha de ser un mafiós que intimida periodistes? Doncs aquest, diguem-ne, individu, va dir a TV1, també amb els morts calents, que això tenia a veure amb el que havia fet la CUP, i traien avantatge, és a dir, com ell té dèria anti-independentista, anar a fer de carronyaire amb les morts de gent innocent. No hi ha perdó. I aquest Antoni Bolaños, que és un dels directors de Crònica Global, que és un pamflet digital anticatalà, és a dir, tot, ja aneu veient, Rajoy va ser tota aquesta cosa, tots per dintre feliços amb l'atemptat, perquè clar, si fas utilitzar aquesta cosa és que t'ha anat bé, i quan les coses et van bé, la gent està feliç. Doncs aquests estan feliços de que hagi passat això. Doncs Antonio Bolaños, la Crònica Global en la que escriu, o ha escrit Stephen Burgen, que ni més ni menys era el soci de Puigdemont per muntar el Catalunya Today. Ja veieu que tots juguen junts i que qui no vulgui veure conspiració els hi direm ara convencionalistes, que és la gent que prefereix creure's qualsevol cosa que li diuen per la tele i no acceptar la veritat. Doncs aquest Stephen Burgen ja va relacionar xenofòbia amb independentisme en un article que va fer el The Guardian, que igual que el país és un dels que ens ha explicat la collonada de Wikileaks. O sigui que ja veieu que tots juguen junts. The Guardian, el país, Wikileaks, la OTAN, la CIA, Rajoy, Margallo, Aznar, tots aquests a la banda de l'atemptat i tots feliços. Doncs aquest Burgen, que va arribar en el Guardian, que per això ha mencionat el The Guardian, ens va dir l'any 2012 que els catalans som xenòfobs, els independentistes, i que Xavier García Albiol és un xenòfob i independentista. O sigui, un tio capaç de fer això no pot ser periodista ni un minut més. Però el que passa és que va ser el soci de Puigdemont per muntar el Catalunya Today. En fi. I ja, per acabar, amb tota aquesta gent, el PP d'Alella. Hem començat amb Rajoy del PP, hem passat amb tota la resta, i acabem amb el PP d'Alella. El PP d'Alella ha fet un tuit dient que això és el que passa, que l'atemptat de Barcelona, i Cambrils, i tot això, és el que passa quan et dediques a l'independentisme. Bueno, això no ho definiré jo, perquè segurament jo diria coses que jo les consideraria de definicions i hi hauria gent que ens escolta que ho consideraria insults. Jo penso que el PP ja no sé què hi fa a Catalunya, no sé per què es diu el PP de Catalunya. Quan tu estàs representant l'amo opressor, que és el que fa el PP a Catalunya, el PP està a Catalunya per fer el paper colonial dels seus amos a Madrid. Per tant, hauria de ser el PP a Catalunya, no de Catalunya, perquè no té res a veure amb Catalunya. Doncs el PP de Catalunya, que és un cos estrany a Catalunya, aliè, que no hi pinta res, s'ha atrevit a vincular independentisme, que ens ho mereixem, no? Ens ho mereixem per independentistes. Doncs això és el que tenim. I aquesta fauna, quan veus aquesta fauna i que treuen avantatge d'això que ha passat, només pots pensar que tots van junts.
Si et van avisar que passaria, passa, i surten tots aquests a treure'n benefici, ja hem explicat el que és una bandera falsa i hem posat exemples. Per anar entrant al final, parlaré de, primer, quan fan banderes falses, una de les coses que ha servit per veure que allò de l'11S és mentida, allò de Madrid ho va fer la OTAN i tot això, és que els explosius canten molt, i que com era sempre gent que els tenen vigilats, com pot ser que no ho hagin, que no els hagin agafat abans? És a dir, la deixadesa dels serveis secrets per impedir-ho, i que els explosius donen moltes pistes. I com que tenen molts diners i no són tontos, han perfeccionat el sistema d'aquests atacs falsos que fan. Aleshores, si tu ho fas amb una camioneta, ja no necessita, ja queden exculpats els serveis secrets, perquè qualsevol pot ser un terrorista ara. Han perfeccionat el sistema. I dos, si no fas servir explosius, no poden trobar que els explosius són de l'exèrcit americà o espanyol. Per tant, és per això que s'han inventat això, No, han perfeccionat. Hi havia molta gent que ja sabem que l'11S, l'11M, Londres i això ho han fet ells i ho han perfeccionat això. El que no han perfeccionat és el tema dels passaports. O sigui, el més curiós de l'11S és que van aparèixer els passaports. Es va fondre tot, però van trobar els passaports del pilot que havia portat l'avió, que si no fos tràgic seria per riure. I a l'11M a Madrid també deixen la camioneta i deixen el... O sigui, quan van a cometre atemptats, dos coses. Primer, si poguessin fer, no sé, els vestits pels bombers del mateix material que fan els passaports, perquè es crema tot i els passaports aguanten. I dos, aquesta gent són assassins però són educats, perquè ho posen fàcil que després els trobin. Ells deixen la camioneta allà i deixen sempre els documents allà, Perquè deuen tenir un instructor que quan es jubili es farà tot molt més difícil, Quan es jubili l'instructor de terroristes que els diu que vagin sempre amb el seu passaport de material indestructible a fer els atemptats, i quan ell es jubili i posin un que hi entengui més, i deixin de deixar-se casualment sempre la documentació tot arreu perquè la policia els trobi, doncs es complirà tot molt més. La simbologia. Jo no sóc expert en simbologia, però com que ja tinc clar que tot és un muntatge, home, si has de fer un muntatge és que no ho poden fer millor. Mira, la primera camioneta la troben a Vic, ja sabeu, allà Joan Coma de les CUP, que bueno, les CUP ja explicarem d'aquí 3 minuts per qui treballen, Però s'han de trencar os per fer truita, i és la Catalunya catalana. Doncs la camioneta, per fer més vincles, aquests vincles que han aprofitat els impresentables de Terx, Bassets, Bolaños, tots aquests, doncs posa-ho a Vic, que així mentalment la gent ja no els facis posar en un lloc més complicat d'immigració, fes-ho a Vic, perquè així els vincles mentals entre terrorisme i independentisme siguin més grans. Però encara, diem rizar el rizo, o rinxular el rinxulo, com es digui, en català, el primer detingut és a Ripoll, i aquí ja sí que és bestial la cosa, perquè la pel·lícula ja no aguanta. A Catalunya hi ha 948 municipis, dels quals Ripoll n'és un, i no, per població segurament no destaca. Doncs resulta que a Ripoll és el bressol de Catalunya. És a dir, si tu vols enviar un missatge que vinculi terrorisme i terrorisme i independentisme, i t'has d'inventar que ho ha fet un tio, o has de tenir un tio allà que li ordenes que ho faci i ell es pensa que ho fa per Allah, però potser ho està fent per la OTAN, No pots triar millor que triar Ripoll. Ripoll, bressol de Catalunya, és on mor Guifré el Pilós, pare de la pàtria, considerat així des d'allà el 1300. Sabeu, Guifré el Pilós no entrarem ara. I l'abat Oliva. L'abat Oliva, primer Guifré el Pilós mor per àrabs, en aquella època, a finals del segle IX. I després l'abat Oliva, humanista que traduïa textos de l'àrab al llatí, és a dir, vinculació amb el món àrab també, però a part, i aquí ho trobo el més fort, és qui amb la Pau i Treva doncs, va dir que els clergues desarmats i dones i certes categories i certs dies de la setmana quedaven exclòs de les trifulgues entre barons feudals. Home, més català que Ripoll no hi pot haver. I a sobre, burla, perquè una persona que ha passat a la història com a precursor dels drets humans, perquè després d'això es va internacionalitzar, els concilis a Nice i a Narbona, ho has d'anar a fer el guionista d'això, el guionista, ja sigui americà o sigui espanyol, diu, com ho podem fer per vincular i per fotre lo màxim? Home, que sigui a Ripoll. I a Ripoll és. Entro ja cap al final. Per anar acabant ja aquest programa que ens està costant,
Vull parlar del paper de les CUP en relació a això, val? Les desafortunades accions de les CUP amb el bus turístic i aquest tipus de coses han sigut posades en relació amb l'atac terrorista per part d'aquests espanyols unionistes, colonialistes i enemics de Catalunya que hem dit abans. Però sí que hi ha un enfocament que hem de fer. Les CUP, i dedicarem un programa especial, les CUP han tingut un tracte lamentable a mi i un tracte amb Catalunya lamentable els darrers anys, i algun dia s'haurà de dir, nosaltres els dedicarem un programa al setembre. Les CUP són còmplices de la pregunta trampa que va servir perquè el 9N no féssim referèndum, Quim Arrufat em va mentir, Titot va exercir terrorisme d'estat coaccionant un amic meu perquè havia posat m'agrada en un vídeo que denunciava la pregunta trampa. Teniu a YouTube el vídeo la pregunta trampa que mata la independència. Jo he anat a la seu de les CUP 3 vegades a demanar ajuda per les amenaces, coaccions i terrorisme d'estat que rebo d'Espanya i han passat de mi del tot. Me'ls he trobat i els he explicat com m'han posat el psiquiàtric criminalment i no han dit ni asa ni bèstia. 15 persones de la directiva de les CUP van dir: envia un mail. Vaig enviar un mail, no m'han fet ni cas. Anna Gabriela se'n va fotre de la meva cara quan vaig fer la vaga de fam. Les CUP van rebre campanya de telemàrqueting de l'espia espanyol Joan Vives i Soler Vicens, padrí polític d'altra banda de Junqueras, Madí, Rull, Turull, Pelosier, Arquer, Homs, meu, però jo no l'he seguit. Jo és que sóc independentista i sóc la seva pedra a la sabata. Joan Vives va fer telemàrqueting organitzat trucant a centenars de... un tio que és de l'Opus, xenòfob, a la dreta de Hitler. Aquest va fer telemàrqueting organitzat, i si no és així, que ho digui Quico Sallés, que m'ho va confirmar en persona, o segur que ho dirà Ramon Carné, que també va rebre una trucada de Joan Vives, o a mi mateix Joan Vives i Anarquia el 10 de setembre del 2015 em van dir que votés CUP. Un tio que sempre ha sigut d'Unió i que tenim clar que treballa pels espanyols va fer telemàrqueting i centenars de trucades a favor de les CUP. Les CUP, per això Antonio Baños ens va mentir dient que no havien guanyat el plebiscit, van fer trampes en aquella assemblea i van empatar en 1515 i van posar Carles Puigdemont, aquest invent espanyol que ja vam d'explicar al capítol 3, perquè mati la independència amb un referèndum. Per tant, les CUP treballen per Espanya. La cúpula de les CUP són policies espanyols. I així s'ha de dir. Treballa per Espanya Fernández, Arrufat, Baños, Gabriel i tota la camarilla. Per això no paren de fer el burro. Punxades, això, i serrar cartells, i escratxes al PP, i morretxos lesbians davant de la Moreneta, i gent vinculada amb ells fotos amb el Maduro, i cada dia una. Clar, ha de ser, està divertit. Tu vas disfressat, com ells van, amb samarretes guais, i el piercing, i tatus, i els pentinats que toca, enganyes a gent de molt bona fe independentista que hi ha a Catalunya, que creuen en que ho hem de canviar tot per ser independents, i et dediques a treballar per Espanya, i per això fan aquests cartells tan fantants i tan cars. A Sant Andreu està plegat de cartells de les CUP i d'Arran i de tots aquests grupuscles que costen molt diners, i n'hi ha molt d'antisistema. Antisistema, jo sé el que és ser antisistema, de no saber d'on trauràs el proper euro per fer el que hagis de fer. Doncs aquestes CUP, i aquí es complica, és a dir, aquests que han dit que hi ha vincles entre les CUP i el terrorisme ens estan donant la clau, perquè és que les CUP les porta a Espanya directament. Per tant, quan Terx o quan Bolaños estableixen vincles entre les CUP i el terrorisme, doncs és probable que sigui veritat, però és que és terrorisme espanyol, perquè les CUP és Espanya. I aquí hi ha una peça clau també, que ens ho acaba d'aclarir. Quan les CUP van fer allò amb el bus turístic, això va ser ampliat, magnificat per la premsa, especialment anglesa, britànica. Perquè ja sabien el que havia de venir. Els que no sabem el que passa al món som nosaltres, que som mers hàmsters, espectadors. La gent som, morim a les seves guerres, perdem el pis a les seves crisis. Després ve la Colau i ens diu que com a gran cosa d'ació en pagament, els regalem el nostre pis als bancs perquè Frau Colau ens ha donat la dació en pagament. Alguns de nosaltres veurem, s'inventen una cosa que es diu sida i ens maten amb tractaments tòxics i amb l'estigma que suposa.
i així anar fent, eh? Doncs aquests diaris ja ho sabien, o sigui, això està... Algú des de molt a dalt decideix que s'ha de matar la independència de Catalunya perquè fent un atemptat hi haurà gent que no ho veurà clar, vincularem una cosa amb l'altra, i decideixen que hi ha d'haver un atemptat a Catalunya perquè la OTAN, la Unió Europea i Espanya no volen la independència i perquè els nostres líders treballen per ells. I aquí estan tots a primera línia plorant i aplaudint, però tots ho sabien. I a partir d'aquí, aquest vincle que diuen amb les CUP, si no hi hagués aquests mitjans de comunicació que ho amplifiquen i que hi ha aquest atemptat, és a dir, la relació, Terç i Bolaños volen que només veiem la relació entre CUP i l'atemptat, però és que hi ha dues relacions més. Hi ha la relació de les CUP amb els serveis secrets espanyols, que és total, i la relació de les CUP i els seus actes amb els mitjans anglesos, que van magnificar preparant ja el terreny pel que havia de venir. Espanya, CUP, premsa britànica i terroristes són el mateix equip. Entesos? I Margallo i això ens va dir que passaria, les CUP fan la collonada, els mitjans anglesos espanten la gent dient ui, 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 què pot passar, i a la Rambla passa el que va passar. Ja hem d'explicar que la teoria de la conspiració la va inventar la CIA per tapar la boca a la gent que és més intel·ligent, més informada i que té el coratge d'anar contracorrent. I ho van inventar en el cas de JFK. Jo no tinc cap dubte que darrere d'aquests atemptats hi ha els poders del món i directament a Espanya. I per tant, com ho penso així, així ho dic. I sí, jo sóc un teòric de la conspiració. Sabeu per què? I orgullós, perquè jo penso lliurement. He après que no puc fer cas dels mitjans de comunicació. No tinc por de les veritats dures. A mi haver après que Junqueras, Forcadell, Junqueras, tota la CUP, l'ANC, TV3 i això treballen per l'enemic, ha sigut dur, però és la veritat. I per tant, jo vull la independència d'aquest país, encara que em costi la vida, i per això estem aquí. I també sóc teòric de la conspiració perquè vull la independència de Catalunya i vull fer un món millor, i per això tiraré endavant. Val? I vosaltres, espero que els que escolteu aquest programa cada cop siguem més i que siguem més els conspiracionistes que els convencionalistes que es creuen tot el que veuen. Hi hauria d'haver dos tipus de persones. Hi hauria d'haver persones que quan li diuen que han trobat una camioneta sempre amb el passaport dels dolents i que els identifiques ràpidament, es pensen que això que els han dit és veritat. I hi ha un altre tipus de persones que quan cada vegada apareixen en passaports i documents de la gent que suposadament ha comès un atemptat, diem automàticament bandera falsa. Mentre els que es creuen les mentides del poder siguin majoria, no tindrem ni independència, ni democràcia, ni drets humans, ni res de res. Serem animals de granja que voten, forniquen, paguen impostos, són espectadors i són contribuents. I res més. Estic segur que cada dia som més, estem creixent, tombarem aquest règim fictici, processista, espanyolista, que ens arrossega un referèndum per perdre i que es dedica a fer atemptats per garantir que quan després de 300 anys teníem a tocar la llibertat, en honor dels nostres morts i pel futur dels nostres fills, ens ho volen prendre. Però no els deixarem. Guanyarem. Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya Lliure. És una producció de KA Radio.